Hola amigos, buenas tardes. Hoy la VEU Televisión les presenta Punto de Encuentro, programa que se emite por vía digital para los 4 puntos del planeta. Hoy tenemos como invitado a nuestro amigo y compañero Ramón Salicrú, quien como siempre nos informa y detalla de la historia de nuestra ciudad. Hoy hablaremos de una fiesta tradicional, la fiesta de los trabajadores, la fiesta del trabajo. Concretamos sobre el Día del Trabajo, el 1 de mayo, es la fiesta del trabajador. Eh, Hablaremos sobre unos temas que acaecieron a finales de año 1886 en el sector, o sea, que fue cuando el sector de la patronal accede a conceder a los trabajadores las 8 horas. Y todo esto fue por las presiones que hizo el movimiento obrero mundial. Buenas tardes, señor Ramón. Hola, buenas tardes. Aquí estamos. Bueno, pues ya ha visto usted que le he explicado de lo que más o menos vamos a hablar, pero quiero que como hoy vamos a hablar de esto, que usted nos detalle por qué se denomina la fiesta del trabajador i què és esta fiesta del trabajador. Doncs perfecte, amb molt de gust i com cada vegada que em convides a venir, jo estic disposat a parlar d'aquestes temàtiques, sempre relacionant-les, clar, amb la història de Mataró, perquè em sembla que és un programa que s'emet des de Mataró, encara que sigui doncs, per altres públics i per tota persona que pugui estar interessada, no? Evidentment, tu has dit molt bé, el 1 de maig a Mataró té unes particularitats perquè Mataró era una ciutat industrial des de mitjans del segle XIX, des del 1840, sobretot, que és quan es va instal·lar, per exemple, les primeres màquines de vapor a les indústries locals, a les indústries d'aquí a Mataró, moltes d'elles relacionades amb la branca del tèxtil, de la fabricació, diguem-ne, d'indumentària en general i en particular. Després serà del gènere de punt. Bé, per exemple, recordar només, data importantíssima, que el 1848 hi va haver-hi el primer tren, el primer ferrocarril, que va anar de Barcelona a Mataró, etc. Vull dir que està estretament relligat al tema aquest de la revolució industrial i Mataró. Sempre hi ha hagut, des de la revolució industrial, d'una manera clara, un enfrontament entre, tu has dit, amos i treballadors, entre empresaris i obrers, entre els que d'alguna manera posseixen el capital i els que posseixen la mà d'obra, veritat? Entre els rics i els pobres en el llenguatge de l'època, perquè tenir propietat en aquells moments i tenir empreses era ser ric i doncs no tenir cap altre instrument de treball que no fossin les pròpies mans era ser pobre, veritat? Entre rics i pobres, amb un llenguatge, ja dic, doncs, d'aquella època. A Mataró val la pena dir-ho que hi van haver-hi 3 experiències en aquesta època de mitjans del segle XIX que jo voldria subratllar encara que sigui breument per entrar després amb la matèria del 1 de maig, que és el que havíem comentat, no? La primera experiència són les denominades caixes de resistència. Què era això? Doncs ajudes que es feien als treballadors econòmiques, ajudes econòmiques. Ells anaven cotitzant cada mes o cada tant en tant alguna quantitat, la posaven, com ja ho diu el seu nom, en una caixa, per entendre's, no? I quan algun d'aquells obrers, per exemple, es veien acomiadats o es veien represaliats perquè s'havien sumat amb una vaga, etc., doncs almenys tenien alguna cosa de cobrar d'ajuda dels seus amics i els seus companys que havien contribuït a fer aquesta mena de fons comú, diguem-ne, econòmicament parlant, les caixes de resistència, no? També jo penso que val la pena subratllar el que eren les associacions d'ajuda mútua, les mútues, de llarga tradició, com dic, a Mataró. Què és una mútua? En definitiva, és una associació per si caus malalt o per si tens algun accident laboral o per si tens algun problema en general de salut. Esclar, en aquella època no hi havia com ara la seguretat social, veritat, o les assegurances d'aquest caire que ens ho cobreixen pràcticament tot, oi? Sinó que t'havies d'espavilar. Si queies malalt, doncs mira, noi, t'havies de pagar el metge i t'havies de pagar les medicines i si no, doncs a veure si algú altre ho pagava per tu. Doncs, en definitiva, les caixes de resistència era això, les associacions d'ajuda mútua era això, com unes menes també d'aliances, d'unió, per ajudar-se mútuament quan un tenia dificultat o havia quedat per la mort d'algú
orfes els fills, o la dona, o el marit, en fi, sobretot en aquest cas eren les dones les que cobraven, perquè la gent que estava treballant, bàsicament, doncs, en aquests llocs perillosos, potser més aviat eren els homes. Però, en fi, això, ara entraríem en un altre tema. I la tercera gran experiència d'aquest moment és les cooperatives a Mataró. Caixes de resistència, associacions d'ajuda mútua i les cooperatives. Les cooperatives què són? També unes empreses que intenten evitar aquest dualisme entre amos i treballadors. Què és una cooperativa? Una empresa on tothom que hi treballa és a la vegada amo i és treballador. I es prenen les decisions en una assemblea, veritat? Que diuen per conjunt, hem de fabricar una cosa o n'hem de fabricar una altra. Això no ho decideix un amo o un empresari, perquè aquest amo o aquest empresari no hi és, sinó que es decideix de conjunt en una assemblea. Aquí a Mataró tenim un exemple extraordinari per la història local i per la història de Catalunya i d'Espanya, que és la Obrera Mataronense, una empresa cooperativa del tèxtil, del ram del tèxtil, que es va crear primer a Barcelona, tot i ser de gent de Mataró, perquè aquí a Mataró van tenir problemes per inscriure's, perquè, esclar, en aquella època, quan una colla d'obrers, de treballadors, feien una associació, ja els semblava que era una cosa revolucionària i les mateixes autoritats intentaven, com aquell que diu, esquivar o evadir aquesta responsabilitat d'oficialitzar aquella empresa, veritat? Llavors, doncs, la van haver de muntar primer a Barcelona, després a Mataró. Encara, avui dia, al carrer Cooperativa, que per això es diu així, el carrer de la Cooperativa, molt a prop del mar, doncs hi ha una plaça que conserva una nau, la denominada nau Gaudí, amb uns arcs així parabòlics d'importància, que s'hi fan actes culturals, exposicions, etc., però que era antigament la fàbrica de la cooperativa obrera, veritat? I val la pena dir-ho que se'n diu nau Gaudí perquè qui la va projectar, i per això de vegades hi ha visitants, turistes que venen a veure-ho, la va dissenyar Antoni Gaudí, el famós arquitecte de la Sagrada Família de Barcelona i de la Pedrera i del Parc Güell, en fi, d'altres obres que són sobradament conegudes de la capital catalana, de Catalunya, de Barcelona, perdó. Doncs ja dic, una figura o un monument importantíssim, l'Obrera Mataronense. Per dir-ho en poques paraules, fins i tot va ser de les primeres que van aplicar escoles per als fills dels treballadors, de la gent que hi havia. Clar, en aquella època anar a l'escola també era un privilegi, no? Doncs aquesta gent s'havien estructurat tota una vida a l'entorn del seu lloc de treball, veritat? I en concret, doncs, s'hi havia muntat una escola. L'anècdota, i seré molt breu, és que hi va haver-hi, sembla, una relació amorosa entre Antoni Gaudí, l'arquitecte famós, i la mestra de l'escola aquesta de la cooperativa obrera mataronense. Un enamorament que no va arribar més lluny perquè no es van casar, per dir-ho d'una forma, i es va acabar, oi? Però, en fi, ja que parlem del tema, també m'ha semblat que era curiós dir-ho, veritat? Ramón. Digues, Fermín. Me sembla que también había en esta fábrica, al mismo tiempo que había el colegio para los niños, creo que tenían también su casa de socorro allí mismo. Sí, exacto. Se organizaban las cooperativas no solamente para trabajar, para fabricar, o sea, para, qué sé yo, me refiero a visitas médicas. Sí, de todo había por lo que tengo entendido, y se ayudaban, o sea que era una forma de, yo diría, de prepararse para la vida en conjunto, digamos, ¿no? Para tener en cuenta las situaciones de conjunto, incluso, qué sé yo, la cultura. Había pues un espacio para jugar, un teatro, en fin, pequeñas actividades que de alguna forma pudieran, por ejemplo, también llenar el ocio, las horas, digamos, de descanso, etcétera, de los trabajadores. Porque, claro, era una època muy distinta de la de ahora en todos los sentidos, no? Bé, ja dic que aquests són els tres pilars, per mi, fonamentals. Ajudes mútues, caixes de resistència i cooperatives obreres, no? També hi havia, val a dir-ho, unes lluites molt més, diguem-ne, fortes que aquestes. Per exemple, en aquestes èpoques, i si vols, una mica de més tard, els 1870s, jo estava fins ara parlant del 1850s i 1855 i 60s, als 70s hi va haver-hi atemptats, violents. És a dir, en concret, dirigits en contra d'aquí, dels empresaris. Hi havia atemptats
Doncs perquè, esclar, es practicava la violència. Per exemple, tinc aquí apuntat que l'any 1872 no va morir, val a dir-ho, però un atemptat d'una empresa mataronina, que era Can Baladia, l'amo de Can Baladia, doncs va ser víctima, ja dic, d'un atemptat, d'un acte violent, com tants altres. Pensem que a Barcelona, ja cap a les finals del segle, se li va dir la ciutat de les bombes. Per què? Perquè hi havia molta, diguem-ne, activitat violenta en contra, diguem-ne, dels empresaris, veritat, portats a terme per grups molt radicalitzats d'obrers que en lloc de muntar, ja dic, caixes de resistència o de muntar associacions d'ajuda mútua, etc., o sindicats, que ara en parlarem, doncs actuaven, com aquell que diu, pel seu compte. Potser m'allargo massa, però em sembla que si no, no s'entendria res del que estic dient o del que parlarem més endavant, no? És també el moment que a nivell mundial, i això és clau, importantíssim, hi ha el dualisme del moviment obrer entre el que serà socialisme i anarquisme. Marx, Bakunin. Marx és el pare del moviment socialista i Bakunin el pare del moviment anarquista. Aquí, a Catalunya, val a dir-ho, són dues lluites constants i que de vegades els mateixos obrers es barallaven entre ells, perquè uns eren més de la línia de Marx i uns altres eren més de la línia de Bakunin. Podem entrar en detall. El marxisme, Carles Marx, venia a demanar la igualtat, que no hi haguessin ni rics ni pobres, i intuïa que, en definitiva, la riquesa havia de ser més ben distribuïda. Els anarquistes també ho deien exactament igual, però, diguem-ne, no coincidien amb els mètodes, amb els sistemes. Mentre el socialisme creia que algú havia de manar perquè organitzar una societat sense classes i tot això ha de ser, diguem-ne, perquè algú, els dirigents, ho muntin, els anarquistes eren més aviat partidaris de l'acció des de la base, a través de grups que s'organitzessin perquè no volien que manés ningú. Precisament la paraula anarquia, anarquisme, vol dir no en el poder. No podem admetre que ningú mani, perquè mentre un mani ja estarà dalt de tot i els altres estarem a baix. Per tant, solució, decidir de conjunt. I em sembla que aquest és el gran marc on ara sí ja anem a raure en la situació que tu d'alguna manera has fet servir per la introducció. I és en concret en l'any 1886. I si em permets, que està molt ben resumit, llegeixo un tros que m'he preparat abans, parlant de l'origen de la festa de l'1 de maig, que va ser a Chicago, als Estats Units. Però, esclar, de seguida va tenir un ressò arreu del món, i particularment, esclar, en aquelles zones, com és el cas de Mataró, que eren industrialitzades o que, diguem-ne, vivien aquesta tensió entre amos i treballadors d'una banda, dalt i baix, i entre els mateixos obrers de vegades. És a dir, la branca més marxista i la branca més bakuninista. Marx, Bakunin, com deia abans. Llegeixo, breument, diu: el 1 de maig del 1886 es va llançar als Estats Units i al Canadà la consigna de fer vaga en favor de les 8 hores. Deien 8, 8, 8, 8 hores per descansar, 8 hores per dormir i 8 per treballar, i punt. Aquesta era la idea, la gran proclama, el gran objectiu, que hi hagués un equilibri entre descans, el dormir, activitat personal, cadascú se la sap, per dir-ho d'una manera, i treball. Aquest era el gran objectiu. A la sortida del torn de treball, en un dia d'aquells de Chicago, es va produir un xoc entre els que feien vaga. La policia va disparar i es va produir 6 morts entre les forces del públic a causa de l'explosió d'una bomba. És a dir, allò que dèiem dels atemptats. Algú va llançar una bomba i hi van haver-hi unes víctimes. A conseqüència dels fets, es va desfermar una forta repressió, com ens podem imaginar, una persecució. Es van detenir 8 dirigents sindicals dels sindicats que organitzaven les vagues i centenars de treballadors, en aquest cas en qualitat de sospitosos. Concretament, 8 treballadors, els famosos màrtirs de Chicago, que se'ls ha denominat així. A 3 d'ells se'ls va sentenciar a presó i 5 d'ells van ser penjats a la forca, és a dir, executats. Són exactament George Engel, Adolf Fischer, Albert Parsons, August Spee i Louis Lingg. Aquests van ser els que van morir. De fet, Louis Lingg, abans de ser executat i penjat a la forca, la horca, veritat, doncs es va suïcidar, segons tinc entès, la nit anterior, en la cèl·lula de la presó on estava, diguem-ne, tancat.
per no haver de ser executat, ell mateix es va suïcidar. Això és molt interessant, els morts de Chicago, els màrtirs de Chicago. I això passava en aquella època de l'any 1886, i concretament amb aquestes dates de principis de maig. Per tant, en el si del moviment obrer, les organitzacions sindicals van buscar, i particularment en aquella època encara els enfrontaments que ja hi havia entre marxistes i anarquistes, com he dit abans, mira, això van superar-ho d'alguna manera encara i van dir, val, mirarem de tirar endavant una mena de festa per al treballador. Ja hi ha festes per tots els sants, hi ha festes per la gent, diguem-ne, poderosa i dominant, però en canvi no per la gent senzilla. Doncs ja la tenim, el 1 de maig. I cada any pel 1 de maig doncs es fan arreu del món, val a dir-ho, arreu del món, manifestacions, es fan protestes, es fan actes simbòlics, etc., en record d'aquests fets que van passar a Chicago l'any 1886. I aquest és l'origen. Esclar, llavors, des d'aleshores ençà han passat moltes qüestions en la història del moviment obrer. Jo diria la primera és el trencament definitiu entre el que en podríem dir marxistes i anarquistes. Jo hi insisteixo molt perquè, a veure, en diferents moments de la història hi ha hagut enfrontaments seriosos. Per exemple, fent un petit salt, en els anys 20 del segle XX, els 1920, hi van haver-hi molts enfrontaments entre anarquistes i socialistes. A l'època de la Guerra Civil, i aquí em sembla que també val la pena dir-ho, algú ha dit, en bona part, deu ser veritat, que si Franco va guanyar la guerra, ja veus que vaig fent salts, però em sembla que val la pena dir-ho, si algú va guanyar la guerra, si Franco va guanyar la guerra, no és ben bé perquè ell hagués guanyat, sinó perquè van perdre els opositors. És a dir, quan en un partit de futbol la defensa no se sap organitzar i la defensa està dividida i aquell equip que està lluitant no està unit, no està cohesionat, perd, sempre. En canvi, el que està unit, aquell guanya. Veritat? Doncs algú ha vingut a dir això, Ha vingut a dir que en part, no dic en grans termes, però sí en part, si Franco va arribar a guanyar la guerra és perquè va haver-hi aquesta desunió del moviment obrer. Veritat? Perquè uns tiraven per aquí, els altres tiraven per allà. A Barcelona, no a Mataró, però també a Mataró van passar incidents seriosos en el maig del 1937, enmig de la Guerra Civil, hi van haver enfrontaments molt durs a Barcelona, el mes de maig, precisament, de l'any 1937, entre socialistes i anarquistes. En el carrer es mataven pel carrer, com aquell que diu la gent. Ja no dic amb la policia o amb els que manaven. No, a dintre del moviment obrer. El moviment obrer sempre més ha estat dividit. Evidentment que amb la victòria de Franco, i faig un salt, però després podem comentar el que vulguis, doncs tot això va ser prohibit. Les associacions obreres van ser prohibides. Els sindicats van ser prohibits. Estic parlant de sindicats lliures. Esclar, les dictadures van fer llavors el seu sindicato vertical, que en deien, que era un muntatge que el mateix Franco d'alguna manera havia organitzat. Però, evidentment, el que en podríem dir sindicats lliures i associacions lliures i llibertat d'expressió i de reunió, tot això, en temps del franquisme, va quedar reduït a zero i perseguit. No cal ni dir-ho, no? Per tant, quan hi havia manifestacions aquí que se'n feien amb motiu del 1 de maig, eren també castigats i reprimits. I el que va fer llavors l'Església, seguint a l'Església, el que es va fer és donar un caràcter religiós en aquesta festa. I se li va dir la Fiesta de San José Obrero, de Sant Josep Obrer. I per això encara en moltes latituds tinc entès que es fa. Per evitar el que en podríem dir aquesta situació d'enfrontament, de tensió, de violència, que he intentat explicar i que em sembla que més o menys s'ha entès, se li va donar la volta i se li va dir Festa de Sant Josep Obrer, en favor, diguem-ne, d'un símbol del treball, d'un home senzill, com era Sant Josep, etc., que era fuster, doncs, d'alguna forma, aquesta és la versió que se li va voler donar. I durant tot el franquisme va ser festa del moviment obrer. Perquè, esclar, a molts llocs, i ara ho torna a ser-ho, evidentment, el dia 1 de maig continua sent festa. Però, esclar, en els llocs on hi havia repressió, el moviment obrer i tot això, doncs se li va donar la volta i se li va donar aquest caràcter religiós per poder fer també festa, pròpiament dita, encara que per uns altres motius.
No sé si m'he explicat, si t'ha semblat interessant i oportú el que he fet. Me interesa mucho, sí. Y me estoy embobado escuchándolo porque ya sabe usted que la historia me gusta mucho. He visto también, como ha comentado, algo así un poquito por encima, del por qué se hacían todas lo que eran fábricas o cooperativas por la zona de la playa, porque, claro, lo más próximo que había eran las vías del tren que nos traían los materiales. Pero luego, a partir de la playa, se fue ya, porque me habla de la revolución industrial, que recuerdo que hicimos un programa en otra, usted y yo, me parece que usted también vino a otro lugar y hicimos un programa sobre la revolución industrial, hablamos de ello. Y ya desde lo que es la zona esta de calle Cooperativa, Recoder y todo aquello, que había fábricas, incluido el cuartel militar que había en Recoder, ya se comenzó a hacer la planificación de fábricas un poco más arriba, por el costado de donde está San Simón para allá arriba, o más al centro, donde llegó a estar Gasol y todo aquello, ¿no? Exacto. Sí, pero ya precisamente es porque ya había otra fuerza motriz, que era la electricidad. Y la electricidad ya llegaba con facilidad a cualquier lugar, digamos, ¿no? Por supuesto que no se construían las fábricas en las montañas, por decirlo de una forma rotunda, ¿no? Pero en cualquier lugar se puede instalar, cuando se llega la electricidad en aquella zona, se puede instalar una fábrica, una empresa, ¿no? Por cierto que esta mañana he pasado por la zona de la playa de Mataró y he visto que están a punto de inaugurarse unos pisos en la zona, digamos, de la carretera antigua de la Nacional 2. Y con mucho acierto, creo yo, merece la pena decirlo, continúa en pie y se ha hecho una pequeña plaza a su alrededor, la primera chimenea que hubo en Mataró de la época del vapor, que está al final de la calle San Agustín. En la calle San Agustín, esquina. Sí. Usted habla allí por la bajada del túnel ya de la estación para salir a la playa. Exacto, que hay un túnel para digamos, cruzar la vía del tren y la estación de ferrocarril, la carretera Nacional 2 y para llegar a la playa. Para que viene el verano, ¿no? Pues se podrá divisar completamente. Y la chimenea, que hace esquina con Lepanto, esa calle. Al estado se ha restaurado como tal y está en pie y que sea por muchos años. Es la primera chimenea de una fábrica, es un detalle, que le llamaban en aquella época y en catalán Cangurdils, que era una fábrica que fabricaban hilo, una filatura, una fábrica de fabricar hilo que después servía, por supuesto, para hacer tejido. Esta idea me parece vale la pena pues subrayarlo, ¿no? De la revolución industrial y, por lo tanto, el movimiento obrero allí tiene un espacio muy propio, qué sé yo, para hacer otro día una manifestación o una actividad, ya digo, relacionada con todos estos temas que hemos estado comentando hoy. Esa chimenea que usted me dice está en la calle esquina con la de San Agustín y con Lepanto. San Agustín, con Lepanto, exacto, sí, pero más bien creo, al menos lo que sí sé seguro es que la empresa exacto, estaba en la esquina y creo recordar, yo de pequeño, que era una fábrica que tenía la entrada por la calle de San Agustín, aunque, tal como tú dices, daba, digamos, de una calle a otra, de San Agustín hasta la calle de Lepanto. Es una zona que no queda lejos de donde está la obrera mataronense, que de alguna forma yo he relacionado con la fiesta del 1 de mayo y con la historia del movimiento obrero de Mataró. Merece la pena subrayarlo. Sí, ¿Te parece bien? Lo tendremos al pendiente eso, porque he asistido a algunas manifestaciones en esa zona, justo en la carretera, en ese lugar, pero han sido de otros hechos. Exacto. Pues, de otros lo que es de revolución industrial, podremos hablar algún día sobre ella, siendo otro tema, por supuesto, pero es muy bonito recordar desde donde comenzó Mataró a hacerse grande, porque Mataró era una ciudad de fábricas inmensa, que poco a poco ha ido decayendo porque el textil se acaba. Sí.
y hay otros países que trabajan quizás más barato, y merece la pena exportarlo ya hecho, pero yo lo recuerdo muy bien, toda esta zona. ¿Recuerda usted, tal día como hoy, lo que es en Mataró? Me parece que ya se ha hablado de un atentado en lo que era justo a un empresario. Pero ¿recuerda usted en Mataró algún otro altercado vandálico, lo que en sí en el Día del Trabajador, del Trabajo? Bueno, en concreto, hubo más que atentados y problemas, digamos, apuntando a la vida de algún ciudadano como tal. Lo que sí hubo es muchas detenciones, esto yo lo recuerdo, detenciones, es decir, represalias de la policía, etcétera, en las manifestaciones que se hacían normalmente el día 30 de abril, la vigilia del 1 de mayo, en la Plaza de Santana, en Mataró y en La Riera, etcétera, etcétera, era el lugar de concentraciones que terminaban siempre mal. Mal quiero decir con, en fin, choques entre la policía y los obreros, las personas que se manifestaban como tal, ¿no? Por ejemplo, yo recuerdo que hubo en un momento distintas detenciones de obreros de la zona, de la fábrica, de la cooperativa del vidrio, del Fondo del Vidrio, que decimos nosotros, ¿no? En esta época de esta fecha, digamos, ¿no? Pero yo lo que sí me parece importante es decir que la societat evoluciona, el moviment és constant i que tot això s'ha anat superant. S'ha anat superant perquè avui dia podem gaudir d'una banda d'una llibertat perquè doncs, els sindicats puguin actuar amb tota la normalitat, veritat, i puguin fer els seus progressos amb una lluita pacífica, evidentment, que moltes vegades vol dir diàleg, però que altres vegades vol dir enfrontaments, que vol dir vagues i tensions, cal dir-ho, però moltes vegades són pactes que es fan, convenis col·lectius. Es un día de fiesta en el que quizás como día de descanso se emplea, pero también se emplea como día de reivindicaciones políticas, quizás. Exacto. Aquesta és la idea, no? I content de que així sigui, el que estava dient, no? I penso que el que no hem de veure, abans d'acabar voldria dir una altra cosa que m'he oblidat, però ara acabo la idea que tu em preguntaves, no? Que hem de veure, doncs, que tot això no hagi servit per alguna cosa. Ha servit per molt, perquè moltes de les reivindicacions que en aquella època d'alguna manera estaven a la paix, estaven en mente de tots, avui són realitats. Per exemple, la llibertat sindical, la llibertat d'associació, la llibertat per poder negociar entre empresaris i treballadors. D'altra banda, també vull dir-ho, aquest dualisme empresaris-treballadors també s'ha intentat superar per altres temes i per altres aspectes. Avui dia hi ha empreses d'economia social i solidària, hi ha empreses cogestionades, hi ha empreses autogestionades, hi ha molts models que d'alguna manera intenten superar aquest enfrontament tradicional entre amos i treballadors. Una altra cosa que també em sembla que vull dir, la ciutat és viva i el món és viu, és com un ser viu, i els models que potser servien en els anys del segle XIX, que servien al segle XX, doncs potser ja no són tan vàlids en el segle XXI. I amb imaginació, amb innovació, amb ganes d'avançar, tot se supera. Jo, per exemple, soc el primer que lamento, evidentment, que el tèxtil hagi fet una regressió, però el que no hem de fer és caure en un pessimisme i creure que perquè es van haver de tancar moltes fàbriques en aquella època per les raons que tu has explicat molt bé, perquè hi havia mà d'obra molt més barata i sortia més barat tot plegat, per exemple, fabricar, perquè és una evidència en zones, per exemple, del nord de l'Àfrica, doncs el que no es pot dir és que això d'alguna manera hagi de suposar un pas enrere, perquè Mataró ha tingut prou creativitat per poder-se dedicar a altres coses. I em sembla que avui dia vivim molt millor fins i tot que potser que èpoques anteriors, no? Per què? Perquè hem tingut imaginació, hem tingut empenta, hem tingut il·lusió. I ara, després de la pandèmia i després de crisis econòmiques i tot això, penso que és una bona lliçó. Que si la gent se sap organitzar, si la gent sap lluitar per uns ideals, doncs, en definitiva, les millores estan assegurades. El detall que et volia dir, que me n'he oblidat, 1888.
es va crear per iniciativa d'uns treballadors mataronins la famosa central sindical, la UGT, la Unió General de Trabajadores. Avui dia és un dels grans sindicats, avui dia, doncs d'Espanya i de Catalunya. Veritat, n'hi ha d'altres, no vull pas desmereixer, i que potser fins i tot tenen més afiliats i tenen més de poder. Comissions obreres, veritat, i altres grups, no val la pena ara citar-ne tants, però ja que parlàvem del moviment obrer en general, doncs, i Mataró, em sembla que m'he saltat aquesta fita importantíssima, que és la creació per iniciativa d'uns treballadors mataronins de la UGT, la Unió General de Treballadors, veritat, on destacaren tota una sèrie de persones de primera índole de la història d'Espanya, veritat. No sé, suposo que més o menys ha quedat clar el que volia dir. Muy claro, todo esto surgió a través también de la obrera mataronense. Jo crec que és la primera gran fita. Sí. I una altra gran fita és això que jo deia, la formació de la UGT, per la iniciativa d'uns treballadors mataronins que estaven agrupats en aquella època en el que en deien el Centre Obrer, que se'ls va suggerir amb uns treballadors de Barcelona de fer un sindicat, un gran sindicat, que va ser la UGT. Y ahí está. Importantísimo. Bueno, pues un día vamos a retomar el tema de la industrialización de Mataró. Molt bé, doncs ho Amigo farem. Ramón, se nos acaba el tiempo y no podemos seguir adelante. Radio La Veo Televisión y yo personalmente le damos las gracias por concedernos esta entrevista y este espacio de tiempo en el programa Punto de Encuentro. Muchas gracias y además quiero decirle que este programa es emitido por radio y también por televisión, por nuestro canal. Así que muchas gracias, señor Ramón. Ja sabeu on estic. Gràcies també de vosaltres per deixar-me col·laborar. Gracias. Y a vosotros, amigos y seguidores, gracias por haber estado ahí siguiéndonos desde sus hogares. Hasta el próximo programa en Punto de Encuentro. Muy buenas tardes.